Com és tradició, la tornada a la plaça del Castell donarà el tret de sortida oficial a la Festa Major de Santa Rosalia de Torredembarra. Serà aquest divendres, dia 25 d'agost. Durant els 12 dies de Festa Major succeiran els actes per a tots els públics. Una de les novetats arribarà el dia de la desvetlla dels gegants, el dia 2, dissabte. El fet de que el dia de la desvetlla dels gegants caigui en dissabte ens ha fet plantejar doncs, afegir una petita revetlla també el dissabte, perquè el dissabte és un dia doncs, que tota la gent que pugui anar a la desvetlla dels gegants, que és un acte molt massiu, que a més aquest any també té, han convidat a l'Àliga i per tant doncs, hi haurà dos elements a portar, fa que haguem de fer aquesta revetlla a la plaça del Castell. Per tant, tenim dos nits de revetlla a la plaça del Castell, tant divendres com dissabte. En total, la programació de Santa Rosalia arriba amb una cinquantena d'actes. Enguany prenen especial protagonisme dos elements, el Ball de Diables i el Ball de Nans, ja que tots dos estan d'aniversari. L'aniversari dels Nans, que conviden als Ball de Nans de Vilanova, Valls i també Tarragona, els Anos Vells de Tarragona, i faran una cercavila per Torredembarra. I a més també doncs, l'aniversari del Ball de Diables, que fa 30 anys i fan un correfoc especial per aquest dia amb antics membres. L'Ajuntament espera que, com cada any, siguin unes festes molt participatives i amb gran afluència de públic. Tot i això, i després dels atemptats, no es modificarà la programació prevista.